Aquest dissabte la platja de Santa Margarida, davant de l'Hotel Monterrey, va acollir la primera part del 31è Campionat Local de Vòlei Platja Vila de Roses. La competició continuarà amb la seva segona part el proper dia 3 d'agost. Sí, podem estar molt contents de la participació. Estem fent l'any passat els mateixos números, sabem que l'agost és temporada alta i també hi haurà més gent, però estem molt contents de la participació i dels equips que hi ha. Els equips de la fase amateur es divideixen en dos grups de 4, sumant un total de 8 equips. Pel que fa al nivell més professional, hi ha 11 equips repartits en un grup de 5 i un altre grup de 6. Aquesta estructura permet una competició intensa i variada, amb una barreja d'equips que aporten diferents nivells de joc. L'any passat ens va passar el mateix, a l'agost va haver-hi poder 8 equips menys per cada categoria, o sigui que aquest any suposo que tornarà a ser el mateix. El campionat local de vòlei platja Vila de Roses és un esdeveniment molt esperat que atrau tant a jugadors amateurs com també professionals, així com un gran nombre d'espectadors que gaudeixen de l'emoció del joc a la platja. Amb la segona part del torneig programada pel dia 3 d'agost, la platja de Santa Margarida es prepara per acollir una altra jornada d'esport de qualitat.